necessita disciplina. És immortal, la sàvia G. Jo li puc fer res. Me deixaré que m'empoltin. Anar-se'n d'aquest món el flor de la vida. Si això no és una sort, posa-ho d'aquí la cuina sentint com distingueixen el teu propi fill. Sí, ho sentim. Oh. Vosaltres, canalles, veneu les bales. I la tropa ja no té res per disparar. Hauria d'haver quedat a casa quan el primer home que vaig conèixer em van. Quan la gent fuig, no s'hi cobra cap jornal. Que sí, mare, oi tenen drets. Calla, cas! El teu sentit de la responsabilitat em fa por. Tant se'm fa la pau. I el meu aiguardent. Aixeca't! Quan una dona et dona conversa. És que no tens gens de sort. Per dir-ho clarament, ja ho volia menjar calent. Ani! Estic com un cal!